El rival del Joventut de la jornada 14 d'ACB és el Bàsquet Girona, amb un balanç de 7 victòries i 6 derrotes. Els gironins han perdut 2 dels darrers 3 partits i a més han rebut una gran quantitat de punts, 320 en contra, amb una mitja de 106 punts per partit. La Penya, per la seva part, arriba amb millor sensació. Ha guanyat els 2 darrers partits d'ACB i, a més, la sensació de que el bloc cada cop està més unit i que la recuperació dels lesionats juga a favor de Duran. Sembla que la defensa millora i les sensacions cada cop són més bones. Els punts forts de l'equip de Salvacamps és el llançament de 3, 10 triples anotats per partit amb un 35% d'efectivitat. Són molt intensos, provoquen 15 pèrdues als rivals, va molt bé el rebot ofensiu, 13 capturats per partit i tenen un gran treball coral, tant en atac com en defensa, encapçalats per Yves Pons, però que arriba fins a l'últim jugador donant-ho tot cada partit. Per contra, els punts dèbils del Girona és la defensa dels últims partits. Reben molts punts, com he comentat abans. A més, des de les cantonades no defensen gairebé mai i reben una gran quantitat de triples. Els rivals acostumen a jugar bastant còmodes, donant moltíssimes assistències. Els seus pivots són anotadors i més aviat tiradors. No tenen gaire físic, salvo Yves Pons, l'autèntic monstre francès que domina l'atac i la defensa. Les claus del partit de la Penya serà evitar que el Girona corri. Davis, Iregobu i Brown són autèntics llançadors de contraatac. Pons, com dic, és capaç de notar triples i jugar al pal baix i és una gran potència. Serà molt bé que el puguin controlar. El Girona, per la seva part, baixa els punts en la segona part i aquí entrarà la rotació i la paciència de l'equip badaloní. El joc del 2x2, amb Andrés Feliz, amb Vives i Andriu Sigués, amb Tomic, Vladi i Cuc si juga, haurien d'optimitzar rendiments i ajustar els parcials. Duran no pot fer masses canvis ni desestabilitzar. Qui guanyi tindrà una passa més per jugar a la Copa. És un partit molt important i Duran ho ha de saber.